Web, com va? No pilleu aquí fent un nistí, per depurar els excessos de la castanyada i de les darreres castanyes, que són els informes de la Guàrdia Civil. Que serà el proper. Dir que la Moreneta és un engany i que va venir amb un barco carboner, caga en Judes. El darrer ha estat dir que el Tsunami Democràtic planejava fer una pel·lícula anti-espanyola amb en Viggo Mortensen. Però si ja tenen ells aquestes coses, Pajares y Esteso, Alfredo Landa, Torrente. Jo no sé si aquesta pel·lícula ja tenia títol assignat. Jo proposaria fer algunes adaptacions de títols existents. La primera proposta seria 2001 Odissea en el Espacio, que parlaria de com un ministre espanyol, com si fos un pitonisso, fes prediccions de com vagaria Catalunya a l'espai exterior. Estaria acompanyat en el repartiment per en Puigneró, que li explicaria tot això. Un altre títol, Al final de l'escapada, d'Àngel du Godard, protagonitzada per Marlaska i en Puigdemont. Ja sé que l'acudit és molt fàcil, però en el repartiment hi podríem incloure també en Miquel Roca, autor d'aquell Consejos vendo que para mí no tengo. El gran dictador, protagonitzada per un jove maltractat per son pare, que de petit li de Paquita. Això, i perdre un ou a Àfrica, el posaren de molt mala gaita. D'aquí que posàs de moda una nova modalitat de règim que consistia en fer passar gana uns quants molts mentre uns quants pots s'omplien ses butzes com a porcs. Que bello és vivir. Una falda contada per en Florentino i Namancio i en Florentino en nom de tots i cadascun dels propietaris de Cibex 35. Una altra, Nunca hables con extraños, protagonitzada per na Isabel Díaz Ayuso. Però no sé si podran comptar amb aquesta triu perquè té ofertes per fer seqüeles com El Exorcista. Podríem fer també un remake de El Resplandor, amb la Cayetana Álvarez de Toledo i en Girauta com a germanes bessones, que s'assemblen una miqueta. El protagonisme absolut de la pel·lícula seria per en Federico Jiménez Los Santos, que tots sabem el que representa. Mentre que na Wendy Torrance, aquell esperit de dona lluitadora, podria ser na Laura Borràs. De tots els remakes possibles, però jo me quedaria amb el cuirassat Potemkin, ara que està tan de moda això de Rússia, protagonitzada per una massa en contra d'un estat totalitari. Els principals protagonistes serien dos tals Jordis, per exemple. Aquesta seria la més ambiciosa de totes les produccions, ja que la gravació comptaria més de 2,5 milions d'extres. Així que, sabeu que jo crec que vaig veure totes aquestes pel·lícules una darrere l'altra, com si fos informes de la Guàrdia Civil que arriben a Catalunya, me les miraré amb un bon brou. Un brou que recomanaria a tots els dolentots d'aquestes pel·lícules. Amnistia. Au!